Molt bon dia i benvinguts a esta roda de premsa que té per objecte el presentar la segona part d'aquestes jornades al bou que van tindre ja la seva primera part durant el mes de desembre, els dies 6, 7 i 8, si no recordem malament, del mes de desembre. I vam dividir aquestes jornades en dos parts. Una va ser de bous de plaça, el protagonista d'aquestes primeres jornades va ser el nostre benvolgut novillero en auge, el nostre benvolgut un dia, Jonathan Blázquez, alias Marià. I aquesta segona part, que és la que anem a presentar avui, està dedicada als bous de plaça, als bous de carrer, perdó. Bé, doncs el que volem era detallar les diferents activitats que van a desenvolupar-se durant aquest cap de setmana. Per això m'acompanyen els dos companys de corporació, per un costat Arturo en l'àrea de festejos i per un altre costat Núria en l'àmbit de cultura. Per tant, dono la paraula a cada un d'ells perquè ens explicaran les diferents activitats que van a desenvolupar-se. Bé, doncs bon dia. Conforme ja heu vist, este cap de setmana anem a tindre lloc el que serà la segona jornada. Parlarem un poc més ja centrats en el que és el tema de bous al carrer. Com bé de Lluís, el divendres, dia 23, a partir de les 10 hores, al Saló d'Actes de la Casa de la Cultura, de Ciutat Massora, al costat de l'Ajuntament, començarem el que serà una xarra a favor un poc de lo que és la tradició i la cultura del bou arraigat a Ciutat Massora, i tindrem com a convidats de la xarra, si no passa res, estarà el doctor Gustavo Traver, que és un metge cirurgià des de la província que pràcticament el coneix tot el món per la seva qualitat com a cirurgià i com a persona. És un entès, que cal dir, més que ell en el tema de lo que és la seguretat mèdica en els festejos. Estarà també acompanyant-lo Juan Carlos Paricio com a president de l'Associació de Federació de Bous al Carrer, Defensa de Bous al Carrer. Estarà també al costat Juan Luis Marín, que és un gran aficionat d'ací del poble, corredor rencieros i tal. I també tindrem a César Palacios, que és, què diu de César? Ha sigut número 1 en tots els puestos i en totes les places que ha aixafat. I això serà, diguem, la composició de la taula, on tindrem una xarra que serà a les 7 de la vesprada. Intervindran com a interlocutores i presentaran l'acte les nostres benvolgudes periodistes locals, que seran Patricia Rodríguez i Sara Fructuoso, igual que l'altra vegada van ser elles també les que van presentar l'acte. Bé, després de la xarra, calculem que aproximadament durarà una hora i mitja. A les 8:30 està previst inaugurar l'exposició que tenim dalt del mercat, que en col·laboració del departament que dirigís amb la companya Núria, farem allà dalt del mercat i tenim una exposició, però la veritat és que jo penso que la curreta ha sigut un poc guapa, en el sentit que no és una cosa que estarà molt vista, o sigui, hi haurà, independentment de caps de bou i tal i qual, anem a ficar una pantalla de televisió on se projectaran imatges, moltes de fa més de 30 anys, i totes d'Almassora, de coses de com eren els bous entonces, i tots coneixem com són ara. Tenim una exposició també de fotografies antigues, que totes també són, la majoria, anem a intentar, la majoria de les velles que entonces eren des d'anys 75 a 85, o sigui, durant aquests 10 anys, que estem parlant de sempre de més de 30 anys. I van ser coses molt curioses, també ficarem caps de bous, emblemàtics d'Almassora, com el de Blanquito, de la Pena al Trasto, que va ser el que va guanyar el millor bou a la Comunitat Valenciana. Tenim el cap embalsamat, tenim el ferro, tenim alguna foto, la divisa, el plat del trofeu que es van donar. Tenim diversos caps més, també emblemàtics, i anem a ficar també el que seran coses distintives de com se feien en Almassora les embolaes i com se fan ara. Com se feien entonces, com se fan ara. Fotos d'entonces, dels embolaen des que s'embolaen el piló, un cabidor que ficaven a la porta del passillo de l'Ajuntament vell, de diversos puestos que aneu a veure, que també si ho explica tot no tindrà després gràcies, millor que la gent vingui a veure. Coses de l'embolaen, després anem a ficar també una barrera conforme se construïen antes en Almassora, que està construïda dalt de la planta del mercat, lligades entre milles i conforme eren les barreres en Almassora antes de ser rateres. I també tenim la col·laboració de totes les penyes que ara han volgut aportar tant caps com fotos i tal i qual. També anem a fer una exposició de camisetes que han aportat les penyes de les penyes actuals, que van també ficades en la barrera. Així assegurar una coleta bastant xula. Després, vista l'exposició que estarà oberta divendres, dissabte i diumenge, passarem al diumenge a les 12 del migdia
on tindrà lloc una exhibició a càrrec de l'Escola de Retalladors de Castelló, junt en col·laboració amb gent també del poble i tot el que vulgui participar, farà una xicoteta demostració de com entrenen, què és el que fan. Vindrà, si no passa res, Sergio Delgado, que és el mestre, el que està excelentíssim guanyador d'una montonada de trofeus de retalladors, que ell és el que estarà, diguem, més o menys exposant un poc com entrenen, portaran també un carretó, vindran xiquets, alumnes locals i de fora de l'Escola de Retalladors de Castelló i en col·laboració disposarem a fer una mica d'exhibició a les 12 del migdia a la plaça Pere Cornell, davant de la porta de l'Ajuntament. Igual que vam fer l'altra vegada de bou de toro de saló, ara ho farem de bou al carrer. Espero que hi hagi molta participació i jo res més me queda dir que estan convidats tots, que ja em fica molta il·lusió a este fin de setmana perquè pensem que el tema del bou al carrer és molt important i pensem que n'hi ha que donar-li l'empuje que necessita. I no res, desitjar que vinguin tots i que disfruten d'este cap de setmana taurino en Almassora. Jo li passe la veu a la companyera, si voleu, Núria, i que també nos diga alguna cosa. Bueno, poca cosa em queda que dir, que ho ha dit el meu company Arturo. Simplement que el Departament de Cultura ha col·laborat, per supost, en l'organització d'aquests actes amb la Casa de la Cultura i amb l'Espai de Mercat, obrint una nova exposició i convidar tota la gent, no només d'Almassora, sinó tota la província, que és aficionada al bou, a que gaudisca d'aquests actes que s'han preparat, que van a ser molt interessants, una xerrada com l'exposició, i que servisca per apropar-se a Almassora i disfrutar del nostre poble també en un acte molt important per a tota la província de Castelló, i res més. Bueno, lo important bàsicament és el que ha comentat Arturo, lògicament, perquè és el contingut, l'essència de lo que van a ser les activitats, i des d'ací cal recordar només un poc el per què s'han fet aquestes jornades, que, bueno, bàsicament és primera perquè n'hi ha una gran... Jo este matí parlava d'una gran afició en Almassora, tant a nivell de quantitat com de qualitat. És una afició en quantitat i entesa en el bou al carrer. I per supost també degut a que en els últims temps estem vivint una època en què han hagut, per part d'algunes faccions de la societat, contràries a aquesta festa. N'hi ha que recordar, aquestes jornades venen a reforçar aquesta idea que és una idea de tradició. És una tradició que existís i molt arrelada en Almassora, per supost, i en tota la província, i que aquestes jornades venen a justificar. Devem d'evitar coses com les que estan passant en una comunitat germana al costat com és Catalunya, on s'han prohibit els bous, les festejos taurins, i aquestes jornades venen a reforçar aquesta tradició i aquesta forma d'entendre el que també és cultura per a la nostra població i per a la nostra província. Per tant, des d'ací, convidar, com bé ha fet també Arturo, a que vinguin a disfrutar d'aquestes jornades en tot el que s'ha explicat. Per un costat, la veu dels entesos, per un altre costat, la curiositat d'aquestes imatges que anem a veure en l'exposició i, per supost, a intentar fer algun retall sense perill. No cal que no tindrem ni ambulàncies ni estar a Gustavo Traver per a curar els ferits, però sense dubte també serà un atractiu el diumenge de matí per a tots aquells que no mai hagin fet un retall però que puguem fer-lo sense cap de perill. Així que gràcies i esperem que n'hi hagi moltíssima gent i gràcies sobretot a vosaltres, a tots els mitjans de comunicació que vos feu ressò d'aquestes jornades. Gràcies.